Estem amb Esther Vives, que ha vingut a parlar avui sobre la cara oculta del sistema agroalimentari. Quins serien els principals punts negres que podem trobar en aquest sistema? Bé, jo crec que al llarg de la cadena agrícola i alimentària, del camp al plat, hi ha diferents punts negres, foscos, que amaguen una realitat de la qual habitualment no en som conscients pel que fa al sistema agrícola i alimentari actual. Però tal vegada jo en destacaria dos punts negres importants. D'una banda, en l'origen de la producció dels aliments i en el destí i el consum final. Pel que fa a l'origen, un dels punts negres clars és que quelcom tan bàsic per la vida, per l'alimentació, per tal de menjar com són les llavors que generen fruit i ens alimenten, doncs avui ja veiem que les llavors avui estan privatitzades. Avui el que veiem és com unes poques multinacionals com Monsanto, Syngenta, DuPont, Cargill, etc., entre d'altres, el que fan o han fet ha estat privatitzar les llavors, patentar les llavors, de tal manera que avui, quan la pagesia vol cultivar, vol plantar, ha de pagar per tal de fer servir unes determinades llavors. El que vam veure a partir de la Revolució Verda, als anys 40, 50, 60, 70, que unes polítiques que es deien modernitzarien l'agricultura i la farien més productiva i permetrien alimentar tothom i acabar amb la fam al món, que tot això va ser una gran mentida, perquè aquestes polítiques de la Revolució Verda el que van fer va ser privatitzar l'agricultura, l'alimentació i en particular, entre d'altres, les llavors. Aleshores, des de l'inici del que és la producció dels aliments, veiem com aquesta producció dels aliments avui està en mans d'unes poques empreses que decideixen què es cultiva, com es cultiva, en quines condicions. I per tant veiem com ja des de l'inici aquest model agrícola i alimentari està segrestat per part del capital, per part dels diners, per part del negoci privat. I l'altre punt negre que jo assenyalaria seria just en l'altra punta, en el que és la distribució i el consum, en el que és els supermercats. Avui veiem com la nostra compra d'aliments passa per comprar-los en unes poques empreses de la gran distribució. A l'estat espanyol veiem com 5 grans supermercats controlen el 55% de la distribució d'aliments, supermercats com Mercadona, Carrefour, Alcampo, El Corte Inglés i Eroski. Aquests tenen un poder molt i molt important a l'hora de decidir què mengem, quin preu paguem per allò que mengem, i aleshores avui veiem com els supermercats tenen un poder molt important a l'hora de determinar tant el nostre consum com també quin preu paguen el producte que ells venen al productor. I el que veiem és que, en general, el preu que paguen aquestes grans empreses de la distribució al pagès cada cop és més baix i nosaltres cada cop paguem un preu més alt per als aliments. I els intermediaris, sobretot la gran distribució dels supermercats, fan un negoci molt important en quelcom tan essencial com és el menjar. Aleshores observem que tant a l'inici com en el final de la cadena alimentària aquesta alimentació està en mans i al servei d'unes poques empreses. I això explica que avui la gent mengi malament, mengi poc, i es mengi bàsicament perquè uns facin diners i no per alimentar-nos d'una manera sana i saludable. Sí, en aquest sentit, fa uns anys vam veure cimeres internacionals que tenien com a tema o com a objectiu acabar amb la fam al món. Actualment hi ha 1.000 milions de persones que es calcula que pateixen fam o que no tenen suficients recursos per alimentar-se. I és perquè no som capaços de produir aquests aliments o per què és això? Bé, el problema de la fam en el món es produeix perquè si avui no tens prou diners per comprar el preu del menjar, que en general és cada dia més car, no menges. Si tu no tens accés a la terra, a l'aigua, a les llavors, allò que et dona de menjar, que et permet cultivar, produir els aliments, no menges. El problema de la fam al món avui no és un problema de producció, de falta de menjar, sinó és un problema de democràcia, és un problema d'accés a aquests aliments. De fet, el que va ser el relator de les Nacions Unides sobre temes de fam al món, el senyor Jan Ziegler, va dir en el seu moment que avui, segons dades del Programa Mundial de l'Alimentació de la ONU, es produïa prou de menjar per tal d'alimentar a 12.000 milions de persones. En el planeta som 7.000 milions i hauria d'haver-hi aliments suficients, quasi per al doble de la població mundial, podríem dir. Bé, per 12.000 milions, no el doble, però Déu-n'hi-do. I en canvi, una de cada 7 persones al món passa gana. I passa gana perquè no té accés a aquests aliments. A vegades la ONU fa afirmacions o especialistes internacionals o institucions internacionals que ens diuen l'any 2050 serem molts més habitants en el planeta, cal molt més menjar per tal d'alimentar tothom. Això no és cert, en tot cas cal més menjar si seguim menjant com ho fem avui.
que som addictes, per exemple, al petroli i al consum de carn. Un consum de carn que necessita una gran explotació dels recursos naturals. Si tinguéssim una alimentació on consumíssim més proteïna vegetal i no tanta proteïna animal, és quan podríem viure i podríem menjar amb la producció actual d'aliments. Són les dades que abans comentava del Jan Sigler, amb un altre tipus de dieta no dependent tant de la carn, avui es produeix menjar per 12.000 milions de persones. Veiem clarament que el problema de la fam al món és un problema polític, és un problema que té a veure amb qui controla avui les polítiques agroalimentàries i és un problema bàsicament de monopolitzar el sistema agroalimentari i considerar-lo un negoci per uns pocs. I anant així al tema de les polítiques agroalimentàries, ara mateix tenim un exministre d'Agricultura que està presentant-se a les eleccions, que seria Cañete, que ha estat prou de temps en aquest càrrec, en diverses legislatures, i ens agradaria saber si també trobem portes giratòries entre el Ministeri d'Agricultura i empresa privada, entre organismes de control i regulació, entre ministeris, empreses privades, i com ha afectat això a la regulació, diguem, de l'Estat o de la Unió Europea. Com en algun cas concret s'ha canviat una llei per afavorir un interès. Bé, en el que són les polítiques actuals i en diferents ministeris veiem avui com la dinàmica de portes giratòries és una constant i és el que és habitual. Persones de l'empresa privada al capdavant de grans empreses del país que en un determinat govern passen a ocupar els càrrecs des de secretaries generals, ministeris, etc. i viceversa. D'aquí el nom de portes giratòries. I això ho veiem no només en àmbits com l'econòmic o d'altres, sinó també pel que fa a l'agricultura i l'alimentació. I tant ho veiem en governs del PP com del PSOE. Pel que fa al PSOE, en el seu moment quan hi havia la ministra, la senyora Cristina Garmendia, aquesta senyora que va ser ministra de Ciència i Innovació en la segona legislatura del govern de Zapatero, abans d'ocupar aquest càrrec, era la presidenta d'un dels principals lobbies de la indústria protransgènica a l'estat espanyol, el que es coneix com ACBio. Ella era la presidenta d'aquest consorci, que, com deia, és un dels principals lobbies a favor dels transgènics. Aquesta senyora va deixar la presidència d'ACBio per passar a ser ministra de Ciència i Innovació. Quines polítiques va fer des del Ministeri? Doncs, evidentment, polítiques que apostaven sense cap mena de dubte per als organismes genèticament modificats. Hi ha una complicitat d'interessos entre aquells que avui fan les polítiques a favor de l'agroindústria, a favor dels transgènics, amb el seu currículum empresarial i privat anterior. I el mateix veiem avui amb el govern del Partit Popular, per exemple. La persona al capdavant avui de l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària és la senyora Ángela López de Sá. Aquesta senyora, abans d'ocupar aquest càrrec al capdavant d'una agència que suposadament ha de vetllar per la nostra seguretat alimentària, era una de les principals directives de Coca-Cola i va estar a Coca-Cola en el transcurs de 20 anys. Quines polítiques fa des de l'Agència Espanyola de Seguretat Alimentària? Doncs, evidentment, hi ha un conflicte d'interessos clars en relació al càrrec empresarial que ocupava. Avui veiem com justament si resulta difícil canviar l'orientació de les polítiques actuals pel que fa a l'agricultura i l'alimentació supeditades als interessos de l'agroindústria és fruit d'aquesta supeditació de la política al poder econòmic i privat. No hi ha una independència i, per tant, hi ha un segrest també de les polítiques agroalimentàries. Quin és el paper dels projectes d'horts socials, d'horts urbans, de recuperar un poc la terra? Quin és el paper d'això envers la sobirania alimentària? Bé, els papers dels horts urbans, així com d'altres iniciatives de caràcter agroecològic, com grups, cooperatives de consum o d'altres iniciatives, demostren que és possible unes altres pràctiques pel que fa a la producció, la distribució i el consum dels aliments. En general ens diuen que no hi ha alternatives, que no es pot fer res, tampoc pel que fa a d'altres pràctiques en relació al nostre consum, i veiem que a través d'aquestes iniciatives com horts urbans, horts socials, grups de consum, caixes fals, que sí que hi ha alternatives que aposten per altres models de producció d'aliments i de consum.
crec que iniciatives d'horts urbans i horts socials són molt interessants perquè d'una banda ens permeten acostar-nos al que és la producció del menjar a la terra, reaprendre el que és el cultiu dels aliments, aquesta connexió amb allò que mengem, perquè avui en dia molts nens i nenes petits no saben ni d'on ve la llet, si la llet ve del tetrabric, d'on venen els ous. Aleshores és important ja des dels horts escolars crear aquest vincle de solidaritat, de coneixement entre el que és el món rural i el món urbà, però també aquestes iniciatives a una escala més àmplia, més enllà de les escoles, són importants perquè generen aquest vincle amb el que és la terra, però també perquè són espais de coneixença, de teixir aliances en les ciutats. Crec que el repte, penso jo, està en un context de crisi econòmica com l'actual, que aquests horts urbans, aquests horts socials també puguin ser una font de producció d'aliments per persones que avui en el context de crisi viuen una situació econòmica precària, i penso que és aquí on cal vincular les alternatives a la crisi econòmica actual a les alternatives també en aquest context de crisi alimentària. Sovint molta gent pensa que això de la fam afecta bàsicament els països del sud, quan dia a dia en el context de crisi econòmica veiem que la fam ens colpeja aquí a la porta, i aleshores aquestes experiències d'horts urbans crec que també poden ser molt interessants en determinades zones per retornar la dignitat a la gent i aconseguir a través d'aquest treball amb la terra l'obtenció directa d'uns aliments que són necessaris i imprescindibles i que moltes vegades els supermercats posen uns preus molt i molt cars i si no els venen els llencen. Aleshores crec que experiències com els horts urbans ens permeten reapropiar-nos d'allò que mengem. Estem veient com cada dia apliquen mesures antisocials, diguem, per l'excusa que com no n'hi ha diners es té que pagar això primer i tal, no? Tenim que pagar això, és precís, o n'hi ha mecanismes per a no respondre d'un deute que no és legítim, diguem? Bé, sempre hi ha un discurs únic, un discurs dominant, un discurs del poder que ens diu que el deute es paga o es paga, i que en el context de crisi ens ha volgut fer creure que això de la crisi econòmica és culpa nostra perquè hem viscut per damunt de les nostres possibilitats. És la cantinela que venen dient des del començament d'aquesta situació de crisi econòmica. En realitat això és fals, ens volen fer creure que la crisi és culpa nostra, que som culpables, còmplices d'aquesta situació, però en realitat això és fals, és mentida. Són els bancs amb el suport de la classe política actual que ens han conduït en aquesta situació de bancarrota, i avui el mecanisme del deute és justament un mecanisme d'extorsió de la societat, de les classes populars i de la major part de la població. És l'instrument a partir del qual ens volen fer pagar a la majoria una crisi que han generat uns pocs. Ens diuen que per tal de sortir d'aquesta situació de crisi ens hem d'estrènyer el cinturó, que degut a que el deute públic ha augmentat cal que acceptem les retallades en educació i sanitat per tal de poder estalviar i en conseqüència tornar a aquest deute públic que està augmentant i que és un deute públic que bàsicament tenim perquè la banca espanyola es va endeutar fruit de la banca alemanya, que donava diners a la banca espanyola a les famílies, i ara la banca alemanya reclama aquests diners. El deute no es té per què pagar si no l'hem generat, és un deute il·legítim i injust, és un deute que ha generat la banca que va regalar crèdit fàcil a moltes famílies en l'època prèvia a la crisi, un deute que avui té la banca perquè la va cedir aquests diners a grans constructores que han edificat milers de vivendes, habitatges que han quedat buits, infraestructures en desús, són aquests que han de pagar el deute i no nosaltres. Aleshores hem de prendre consciència que aquest deute és il·legítim, és il·legal, no ens pertany, és d'aquells que ens han conduït a aquesta situació de crisi i hem de dir que no volem pagar un deute que no és nostre. I encara que no el vulguem pagar, això no vol dir que s'ensorrarà el sistema econòmic i financer, això és el que ens volen fer creure. Tenim experiències d'altres països com Equador, per exemple, Amèrica Llatina, que en el seu moment va decidir no pagar el deute, no pagar una part del deute, aquell deute que era il·legítim i il·legal, fruit d'una auditoria que es va fer. Aquí cal seguir, jo crec, aquest exemple, fer una auditoria del que és el deute que tenim i aquell que no ens correspongui a la majoria no tenim per què pagar-lo.